què tal? Avui et vinc a explicar les 4 claus per una bona higiene nasal. La primera clau és identificar ben bé on és l'obstrucció que interessa desbloquejar. És un moc que està més aviat a la part anterior o és un moc que està tossint molt i que està molt endarrere? La segona clau és triar l'utensili que més s'adequi a aquest objectiu que t'has proposat. Normalment, els objectius de neteja més anterior se diu més agafar utensilis que proporcionin més quantitat de líquid perquè realment aquest líquid en quantitat pugui arrastrar com un riu Ebre el moc que tens a la part més anterior. Si en canvi el que volem és humidificar una mica el moc que està aquí al darrere, que ens està fent tossir, que és un tap posterior, el que necessitarem és la quantitat d'esfera, no cal omplir tot el nas d'aigua per posar-ne una miqueta a la part del darrere. Llavors el que farem servir seran dispositius que otorguin poc líquid a l'interior del nas. La tercera clau és utilitzar de manera correcta el dispositiu que hagis triat. Cada utensili té les seves particularitats, com que aquí en aquest vídeo no tinc temps d'explicar-ho de manera profunda a tots ells, sí que et diré que al canal de YouTube de l'Inspira't hi trobaràs tutorial de la lota i de les xeringues i les monodosis, tant per infants com per adults. No dubtis en anar-los a mirar si tens dubtes sobre aquests dispositius o a preguntar al teu terapeuta de confiança, que potser som nosaltres, si vols aprendre a utilitzar millor altres utensilis. La quarta clau és un bon mocatge. Compte, mocar-nos cap enfora no és fisiològic. Si has vist el tutorial sobre les DRR, sabràs que el més fisiològic, el més natural, és tirar el moc cap enrere fent vibrar el paladar tou i aconseguint que aquest moc d'aquí al darrere es pugui empassar. Però és cert que de vegades per aquí al davant hi ha algú de moc, algú de líquid i ens el volem treure per davant. Si és aquest el cas, agafa un mocador, posa't al davant del nas i bufa suau i llarg. Pots repetir l'operació tapant un forat, tapant l'altre, i després eixugant-te. I després pots afegir alguna DRR. Però aquella típica manera de mocar-se, de tapar els forats i bufo fort, això hauria de desaparèixer. Pot crear, o crea, efectivament, grans pressions a nivell del nas i dels sinus i pot ser que la teva obstrucció nasal i la sensació d'embotiment augmenti en lloc de disminuir. I fins aquí els inspiconsells d'avui. Tant de bo et sigui de poca utilitat aquest vídeo perquè voldrà dir que no necessites rentar-te gaire el nas. Fins aviat!